L'organització de la 7a edició de Fira Arròs 2022 convida a tots els restaurants i tendes d'alimentació a participar en la pròxima edició. Aquest esdeveniment pretén fomentar i promocionar el coneixement de l'arròs, donar a conèixer els productes típics de qualitat i elaborats en la zona, així com estimular la demanda de la població local i turística. Per a poder inscriure's s'ha d'omplir un formulari que trobaran en les xarxes socials oficials de l'Ajuntament de Sueca abans del 16 d'agost a les 2 del migdia. Les inscripcions seran revisades i contrastades amb la transferència que justifique el pagament, que serà el reconeixement de la participació en la fira. La inversió per a participar és de 250 euros en concepte de caseta, parament, publicitat i organització de l'esdeveniment. Fira Arròs tindrà lloc els dies 9, 10 i 11 de setembre al passeig de l'estació de Sueca, el divendres obert de vesprada i dissabte i diumenge de matí i de vesprada. El preu per cada tiquet serà de 2 euros. El pròxim cap de setmana, els dies 13 i 14 d'agost, tindran lloc les festes de Sant Roc a les Palmeres. Des de la regidoria de Turisme s'han organitzat una sèrie d'actuacions i activitats per a grans i menuts. Dissabte a les 11 de la nit s'oferirà un monòleg d'humor a càrrec de la tia Vicentica i diumenge a les 11 i mitja actuarà el grup Soulka en tribut a The Blues Brothers. Pel que fa a les activitats infantils, s'han previst 4 actuacions per als més menuts durant 4 dies en 4 espais diferents del passeig marítim, ubicades junt a les platges adaptades. Aquestes activitats es desenvoluparan del 16 al 19 d'agost en horari de 6 a 9. L'activitat Pequeñín Tank tindrà lloc dimarts 16 a la plaça de l'Àncora del Mareny Blau. El contacontes Guillermo Tell serà dimecres de 7 en la caseta municipal en el camí de Vega de Mar. Els troncs bojos es podran disfrutar el dijous 18 davant la plaça del Maestrat, en la Llastra, i la vaca mecànica divendres de 9 al passeig de l'Alguer de les Palmeres. El corriol camanegre és un xicotet ocell llimícola que habita a les nostres platges. S'alimenta capturant insectes, crustacis i moluscos, els quals persegueix amb ràpides carreres. La seva situació en la costa valenciana és molt preocupant. La població ha caigut un 70% en els darrers 30 anys. Per aquesta raó, el corriol està protegit legalment com a vulnerable, pas previ a trobar-se en perill d'extinció. Una de les principals raons de la seva delicada situació és la falta d'habitat, ja que requereix de restes vegetals aportades per les platges on fer els seus nius, alimentar-se i on les cries puguen amagar-se dels predadors. També té un important impacte la vegetació exòtica que cobreix les dunes i que impedeix que troben aliment, així com la presència de mascotes soltes, especialment gossos, que corren per diversió darrere d'ells, xafen els nius o els pollets i causen molts abandonaments de nius per estrès. Des de l'organització SEO BirdLife i en la col·laboració de l'Ajuntament de Sueca s'està llançant una campanya per informar a la població que les restes marines orgàniques no són fem i no embruten les platges, sinó que compleixen una funció molt important que contribueix a captar arena per estabilitzar i fer créixer les dunes. Són també un lloc on trobar aliment i refugi per a les aus i altres espècies. En aquesta imatge podem veure els resultats positius i que ens conviden a continuar treballant en aquesta línia per a recuperar el corriol camanegre i el seu hàbitat, compatibilitzant els usos de les platges amb la seva conservació. Encetem la segona setmana d'agost amb ganes de canvis, de novetats pel que fa a l'oratge, però de moment res de res. De nou ens espera una setmana de sol, calor i estabilitat que ens acompanyaran a diari. Avui el dia ha començat amb sol, un sol que tindrà pocs obstacles per lluir des de primera fins a última hora del dia i deixar les temperatures tan altes com les d'ahir. Sense canvis per avui i sense canvis per a demà, perquè no s'esperen núvols al cel ni canvis importants en les temperatures. La setmana transcorrerà amb poques o cap novetat, perquè dia rere dia farà sol i calor. Les temperatures mínimes difícilment baixaran a la costa dels 25 graus i dels 18 a 20 per l'interior.
Les màximes estaran entre els 30 i els 33 graus de mitjana a la franja costanera i entre els 35 i els 38 graus al centre i per l'interior. Al llarg del cap de setmana s'ha disputat a la platja de Motillà la segona edició del torneig de tenis platja Campionat d'Estiu 2022. Enguany, com a novetat, s'han disputat dues categories segons el nivell de joc i en diferents modalitats: masculina, femenina, mixta i júnior. La final es va disputar diumenge a la vesprada i acte seguit va tindre lloc l'entrega de trofeus per als primers classificats de cada categoria. Amb aquestes imatges, nosaltres ens acomiadem fins demà. Que disfruten de la vesprada. Adeu.